Hola, gent de Montcada. Espero que totes i tots estigueu bé de salut i ben confinats també, perquè és l'única manera d'erradicar aquesta pandèmia. M'adreço a vosaltres com a regidora de Cultura per explicar-vos que davant la impossibilitat de celebrar la Festa Major d'enguany a les dates previstes, que era l'última setmana del mes de maig, ens hem vist amb la necessitat de traslladar-la a la primera setmana de setembre, concretament els dies 4, 5, 6 i 7. Esperem que en aquestes noves dates la situació que estem vivint actualment s'hagi resolt. I dic esperem perquè igualment en aquelles dates estarem supeditats a les normes i a les restriccions que dictaminin les autoritats sanitàries i governamentals. Nosaltres, però, estem treballant per traslladar tots els actes de Festa Major a les noves dates. Res més, desitjar que això s'acabi ben aviat i que ens puguem veure totes i tots pels carrers de la ciutat. Cuideu-vos molt!